Quan ens despistem? Mira. Hòstia puta, tio. És que estic rebentat de jalar, tio. I aquí ens acabem d'explotar. Tinc un problema, tio, perquè jo vull flan i vull crema. I vull cheesecake. Un pastís, no? No, tio, però és que ens morirem, Àlex, tio, que... Ui, és que aquí ja no m'hi fixo. Jo sempre dic, agafeu el que vulgueu perquè ja que estem fent llibre, aprofiteu. Com et dius? Nil Ferrer. Nil, encantat, tio. És molt jove, no? 19 anys. I què, tio, aquí de cambrer... Pagar a la universitat i tal. Sí, què estàs estudiant? Comunicació i periodisme audiovisual. O sigui, de dilluns a divendres estudiant i al fin de aquí currar per pagar-te a la uni. Sí. Déu-n'hi-do, tio. Aquí estem. Soc d'aquí al costat, llavors puc quedar a prop i l'hostaleria sempre m'ha agradat molt. Sí o no? Sí, m'agrada molt relacionar amb la gent i tal. Però has de crear contingut d'això, tio. O què? No, jo vull per més al cine. M'agrada més Sí? al cine. Jo si puc vaig cap al cine. Et veurem fent superproduccions de coses de gastronomia o què? No. De VR a la lleidatana. Jo soc més de cinema clàssic. I una pel·li d'aquestes de... Tens una cita, pel·li vanta, tapadet i... Ja m'entens? ¿Cómo perder a un chico en 10 días? Ara Nadal, algo de Nadal, solo en casa, algo així. Solo en casa, ets per... No, però sí. Per pel·li manteta de cita, solo en casa. Sí, vinga, va. Ens ho diu el Nil. Doncs merci, crac. Un plaer, gràcies. Vagi molt bé, tio. I un flam, tio. I ja està. I amb això, com que no tenim gana quasi, Àlex, com que no hem menjat pols avui encara,